Bueno, en primer lloc, donar-vos les gràcies per ser aquí. Entenc que l'organització que heu hagut de fer a nivell personal i professional per ser aquí és important i, per tant, us reitero les meves gràcies. M'han demanat que en una hora presenti el que són alteracions de conducta, és a dir, conductes desafiadores, conducta recta, perquè ens repten, en la seva conducta són persones que ens repten, i problemes de salut mental en persones amb discapacitat. És un tema complex, és un tema llarg, l'abordatge és difícil, i estem parlant que el públic avui assistent també és un ventall molt diferent, és de persones doncs, que no coneixen massa el tema, però que, bueno, els és interessant i que volen venir a psiquiatres que estan treballant ja amb la discapacitat. Clar, per tant, intentar moure'm amb aquest ventall és una mica difícil, a veure si ho he aconseguit. Us volia comentar, avui treballarem sobre les condicions que provoquen o mantenen l'aparició de trastorn de conducta i de trastorn psiquiàtric, i veureu que aniré dient dolor, epilèpsia, dèficits visuals, dèficits auditius, da. Perquè bàsicament avui em vull centrar en un tema que és el tema de fenotip. Vale? Per tant, la idea és centrar-nos en el que és un fenotip. Anem operant i anem fent, Bé, tots els que treballem amb discapacitat intel·lectual, no?, sabem que som la Ventafocs, la Ventafocs, la Ventafocs, I que, bueno, hem passat de ser, des de fa temps, els cretins, després ens van canviar el terme i van passar a ser idiotes, després oligofrènics, no?, encara quan donen d'alta a un usuari a la unitat d'aguts, al mateix programa informàtic, el diagnòstic és oligofrènia profunda. Després ens van canviar l'etiqueta i van passar a ser subnormals. Sempre tot, que s'acaba utilitzant amb un to pejoratiu. Vam canviar després per retard mental. Fins fa poc parlàvem, i encara se m'escapa a mi, de la discapacitat intel·lectual, i des de fa un parell, tres de mesos, el que es parla és del trastorn del desenvolupament intel·lectual. Per tant, no treballem amb usuaris amb discapacitat intel·lectual, no treballem amb usuaris amb retard mental, treballem amb usuaris que presenten un trastorn del desenvolupament intel·lectual. I perdoneu, però se m'escaparà moltes vegades discapacitat intel·lectual, ja d'entrada. Per situar-nos, tot i que ho tenim clar, situem-nos, estem parlant que la discapacitat és un funcionament que s'ha valorat a través d'un nivell d'intel·ligència, que aquí hi hauria molta discussió, però bueno, ens han dit que hi ha un nivell d'intel·ligència 70, tot el que és més baix de 70 implica una discapacitat intel·lectual. Aquest dèficit cognitiu fa que el funcionament d'aquesta persona no sigui correcte, les habilitats adaptatives, és a dir, les meves habilitats de comunicar-me, de tenir cura de mi mateix, del treball, de l'oci, no les puc dur a terme, i que això s'inicia abans dels 18 anys. Aquesta és la definició de discapacitat, i a partir del nivell d'intel·ligència i de l'afectació de les habilitats adaptatives hi posem un nivell de discapacitat. Nivell de discapacitat lleu, a nivell d'adult seria la persona que treballa en un centre especial de treball i viu, per exemple, en un pis amb suport, amb un altre noi on hi va un monitor 4 hores al dia. A nivell de nano, no?, de marrec, estaríem parlant probablement amb un nen que encara està a escola normalitzada, pot compartir adaptació curricular, pot estar en una UFE, parlaríem més o menys d'aquest nivell. A nivell de discapacitat moderada, a nivell d'adults, tindríem els nois que estan, els homes i les dones que estan en un centre de teràpia ocupacional i visquen ja en una llar residència, i a nivell de nens estaríem parlant ja, com els nens, en centre d'educació especial, i així es continuem en greu, profunda i no especificada. Per tant, ens situem aquí. Bé, i el primer que us pregunto, no? A veure, la discapacitat intel·lectual, aquest trastorn del desenvolupament intel·lectual, creieu que és una malaltia? Creieu que és una malaltia mental? Creieu que és un tret de la persona? O creieu que és un estat de la persona? Què creieu? A veure, és una malaltia? Ja podeu anar xerrant, perquè ja us... Creieu que és una malaltia? El fet de tenir una discapacitat intel·lectual és tenir una malaltia? No. No. Per mi no. Per mi és veure un món diferent que tenen ells a nosaltres. Molt bé. No és una malaltia. Si jo tinc una grip, estic malalta i això és una malaltia, Discapacitat intel·lectual no és una malaltia. És una malaltia mental? No. Quan dic malaltia mental, què us ve al cap? Què us ve? Estem parlant de què? Esquizofrènia? Depressió? Depressió, trastorn bipolar? Tenir una discapacitat és tenir una malaltia mental? No.
Si hi ha depressions i així, per mi. Si hi ha una depressió, sí, però la persona que no té un diagnòstic dual i només té una discapacitat intel·lectual, té una malaltia mental? No, discapacitat. No. La discapacitat és un tret de la persona o és un estat de la persona? Què creieu? Què creieu? És un tret o és un estat? Què vol dir un tret? Un rasgo. Un rasgo, digue'm un rasgo teu, digue'm un tret teu. Que sóc molt nerviosa. Molt bé, això és un tret. Vale. I un estat, què seria un estat? Ella fa, un estat és un... Vale. Molt bé. Mantenida en el tiempo. Per tant, què creieu? La discapacitat és un tret de la persona o és un estat de la persona? No, és un estat de la persona. Ah, perfecte. Veritat o mentida? No? També per ubicar-nos. A veure, tota persona que té una discapacitat intel·lectual presenta problemes de conducta. És veritat o és mentida? Mentida. Sí? Aviam, el sector de davant el tinc molt bé. I el de darrere? Mentida. Tota persona que té discapacitat tindrà problemes de conducta. Va, fals. Molt bé. Tota persona amb discapacitat presenta problemes de salut mental. És a dir, tota persona que té discapacitat tindrà una depressió o un trastorn obsessiu compulsiu o... No. Fals. Molt bé. Va. Cuidem que ho compliquem. Tota persona amb problemes de salut mental té una discapacitat. Tampoc. No. Una persona amb esquizofrènia no té per què tenir una discapacitat intel·lectual. Vale? La última, a veure, el percentatge de persones amb discapacitat que presenten problemes de trastorn de conducta és molt similar al de persones amb discapacitat que presenten problemes de salut mental. I torno? Sí? Vale. Vale. Més o menys tindrem el mateix percentatge de persones amb discapacitat que tenen trastorn de conducta i amb discapacitat que tenen problemes de salut mental. Què creieu? Que és veritat o que és mentida? Per la vostra experiència, per el que aneu vivint, per el que aneu fent. Pot estar relacionat també, no? Veurem que està relacionat. Creieu que tenen més trastorns de conducta? O que tenen més problemes de salut mental? Trastorns de conducta, per aquí diuen, sí? Bueno, no ho sé. A veure, trastorns de conducta, aixequeu la mà. Deixem-ho semblant. Sí? Qui diu que hi ha, que pesa més el grup de discapacitat i trastorn de conducta? Va, que pesa més la discapacitat i la salut mental? Depèn de com ho valoris, perquè trastorn de la conducta i salut mental a vegades va molt relacionat. No està malament entre salut mental i, sí, i però ho és un trastorn de conducta. Va bé, va bé. Doncs aquesta és una de les qüestions que aviam si quan sortim d'aquí dintre d'una hora l'hem resolta. Bé, ja ho veurem. Fixeu-se, quan estem parlant de discapacitat i salut mental, el que estem parlant és que entre un 20 i un 50%, veieu que l'interval és molt ampli, això és degut a les dificultats a l'hora d'aplicar els criteris diagnòstics, estem parlant que entre un 20 i un 50% de persones amb discapacitat intel·lectual tindran també problemes de salut mental. Vale? I quan hi ha aquestes dues coses, es diu que hi ha una patologia dual. Afegim-hi ara l'altre, a veure què passa, fixeu-vos. Aquí tenim la discapacitat i aquí tenim la salut mental, que és el que hem vist. Persones amb discapacitat que, a més, presenten un problema de salut mental entre un 20 i un 50%. No es veu els números? Ja us els dic. Persones que tenen discapacitat i que presenten, a més de la discapacitat, trastorns de conducta, és més baix, entre un 15 i un 20%. Sí? I persones que tenen discapacitat i que, a més, tenen problemes de salut mental i que a més tenen trastorns de conducta, el percentatge és baix, és només un 7%. I a vegades et fa la sensació que aquest 100% hauria de ser un 100, perquè dius, és que els tinc tots jo. Una mica aquesta sensació. No, avui el que veurem és que hi ha molts trastorns de conducta que s'estan confonguent amb patologia mental, molta patologia mental que s'està confonguent amb trastorns de conducta i pocs casos que tenen els tres ítems. S'ha entès una mica com a introducció? Sí. Vale. Vale. Arribats a aquest punt, ara el que us pregunto és, situant-se per nivells de discapacitat, què creieu que les persones que tenen una discapacitat lleu tindran més problemes de salut mental o més problemes de trastorn de conducta? Més de conducta. Més de conducta? Sí? Aquí diuen que no, que els lleus salut mental.
Us ho pregunto al revés. Persones amb nivell de discapacitat moderada greu, què creieu que tenen? Més trastorn de conducta o més problemes de salut mental? Vale. Bé, anem a fer un exercici ben simple, que jo penso que és un exercici que et fa veure una mica el que hi ha. Imagineu-vos que algú de vosaltres... Opa! Imagineu-vos que teòricament nosaltres, població coneguda com a normal, entre cometes, fem un quadre depressiu. Quan un fa un quadre depressiu, què li passa? Què fa? Perdó? Va, estic trist. Molt bé. I com que estic trist, què em passa? Apàtic. Estic apàtic. Molt bé. Apàtic. Com que estic apàtic, avui tinc ganes d'anar a treballar? Estic enfonsat. No. Vale, estic enfonsat. Molt bé. I com que estic trist, estic apàtic i estic enfonsat, agafo el telèfon i què faig? Tiro terra. Tiro terra. Sí. Va, agafo el telèfon i què faig? Truco on? A la feina. I què dic? Truco i dic, mira, perdona, però és que avui no tinc bon dia i avui no vinc. Sí? Va, què més em passarà? Ploraré? No, ploraré. Molt bé. Tindré alteracions de la gana? Perdré la gana o en altres casos en tindré més, no? Per tant, tindré una alteració de la gana. I què passarà amb el meu son? També tindré el son alterat, el tindré més o en tindré més, tindré una alteració del son. Estaré irritable? Sí, estaré irritable. I a casa, quan s'acosti algú, què diré? Vigila, no m'atabalis gaire, que no estic fina. Tens la capacitat per avisar, tens la capacitat per dir. I si això es perpetua, arribarà un moment que què decidiràs fer? Què faràs? Demanar ajuda, sí? Què faràs i demanaràs ajuda? Un amic, un psicòleg, un psiquiatre, un metge de capçalera, aquí un tupis, agafaré el telèfon i demanaré ajuda. Va. Ara imagineu-nos que en lloc de nosaltres som una persona amb un nivell de discapacitat lleu. Un noi que viu en un pis amb els seus companys i que està mal rentat de cotxes. Qui fa un quadre depressiu? Estarà trist? Sí. Molt bé. Estarà irritable? Sí. I com que estarà irritable, què farà? Que actuï. I com actuarà? Què pot fer? Alguna frustració o alguna cosa, pot ser que es demostri agressiu. Que es demostri agressiu. Estic irritable i la meva capacitat per... La meva capacitat d'insight per donar-me en compte i per ser-me conscient, en el lleu encara la puc tenir, però com organitzo cognitivament això per dir en el noi de brigada, cuidado que avui no estic massa fi, això comença a estar malament. I per tant, què veurem? Agressivitat, oye, déjame, tío. Agressivitat verbal o, bueno, algun toque d'agressivitat física. ¿Vale? Estaré apàtic? Sí. Sí. I com que no en tinc cap ganes d'aspirar els cotxes bruts, què faré? No aniré a la feina. No aniré a la feina, o quan sigui la feina, on seré, on aniré? M'escapejaré i em tancaré la mà. Sí? Sí. Vale. Em sentiré enfonsat? Sí, probablement sí. Molt bé. Trucaré a la feina per dir que no vinc? No. O el monitor que em ve aixecar al dematí, què me dirà? Ei, va, vinga, vinga, va, que toca, que toca. Sí? Per tant, això ja no podré fer-ho. Ploraré? Sí, sí. Vale. Hi haurà una alteració de la gana? Sí. Hi haurà una alteració del son? Sí. Vale. Puc trucar o demanar ajuda a algú? Bueno, potser sí, no? Segons el nivell, no? Si té un bon monitor, si té un bon psicòleg en el centre, no? Ei, tio, què tal? Te veig diferent, com estàs? Comença a veure que la conducta està diferent, probablement això ho podrà verbalitzar. Anem ara amb un moderat, amb un noi d'ocupacional. Estarà trist? Va. Estarà irritable? I què farà? Mostrarà conductes heteroagressives i probablement conductes de tipus autoagressiu. Vale? Estarà apàtic? Sí. I quan jo estigui fent la tasca, que me facis fer, m'invento posar els plàstics de cor
i jo no faci res perquè estic apàtic, perquè tinc un quadre depressiu, i tu me diguis, va, va, jo el que faré és tornar-te a agredir o fer conductes de tipus, eh? Estereotípies perfectament. I llavors és quan tu fas un estudi funcional i dius, no, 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 aquestes conductes les fa perquè no vol fer feina. O sigui, clar que no vol fer feina, però per què no vol fer feina? Eh? Vale? Per tant, què hi haurà? Hi haurà agressivitat. Se sentirà enfonsat? Sí, molt bé. Trucarà que no va al taller? Ni de conya, no té opció, impossible. Plorarà? Hi haurà una alteració de la gana? Sí. Hi haurà una alteració del son? Sí. Et demanarà ajuda? No. Voldrà la teva ajuda? No. Per tant, fixeu-vos, què passa? A major nivell cognitiu, què me passa? Tinc capacitat per... Però a mesura que avanço i el nivell cognitiu és més baix, què aneu veient? Aneu veient més manifestació de tipus conductual. I això és el que s'anomenen equivalents conductuals. És a dir, en la discapacitat, sobretot moderada i greu, les malalties psiquiàtriques, els trastorns psiquiàtrics, els problemes de salut mental es manifesten en conducta. I no són trastorns de conducta, sinó que el que emmascaren són una patologia de tipus mental. I són els equivalents conductuals. Això penso que val la pena que ho tingueu en ment, eh? Ho veieu amb la pissarra, els de baix? Ho veieu amb la pissarra o us tapa alguna cosa? Llavors, el que hem de tenir clar és que quan anem als centres, no, és que això ho fa expressament. Això ho fa per cridar l'atenció. O això ho fa perquè em té creuada. O això, és a dir, tot trastorn de conducta és funcional. Quan vull dir funcional vull dir que aquella conducta, com tots nosaltres, la fa expressament. Vale? Sempre la fem per quatre coses. O per atenció, pico i sé que tu vens i tinc la teva atenció. O per evitació, estic fent evitació. Estic fent alguna cosa que no m'agrada, pico i tu me dius, surt del taller, evitació. O per tangibles, tangibles cosa, vull aquell cafè, vull aquell cigarro, sí? O per plaer, per sensorialitat. Eh? Conductes, sobretot com són embadornar-se, amb femta, tot el tema d'embadornar-se amb la menstruació, el tema dels mocs, totes aquestes conductes són conductes molt de tipus funcional per sensorialitat, per plaer. Aleshores, no? A mi m'encanta en Quino, no? Una conducta funcional seria aquesta, no? Ell té clar que què vol. Vol pujar a la falda de la mare, no? I li diu, upa! I la mare diu, dejate de upa, és a dir, que estoy ocupada. Ell va a la caixa de les joguines, agafa el cotxe, posa el cotxe en el pas de la porta, passa la mare, ensopega amb el cotxe, cau a terra, i ell diu, atà, upa. Sí? Conducta clarament funcional,